tocar-nos la pera la Roser Emills. Roser Emills, què ens portes avui per tocar la pera en un programa centenari? Avui moltes felicitacions, perquè això de fer 100 programes es diu ràpid, eh? Saps que vam començar aquesta setmana històrica amb un ball de country, no? Sí, això va ser la bomba, però sobretot per l'actitud. D'ells? D'ells, O la nostra? perquè d'ells. nosaltres aquí al programa ja anem fent. Ja estem aprovats, no? Però és que cada cop es superen els que venen. Aquests que deien són moderns veient country. Doncs mira, anem a veure'ls. Què és aquesta afició que teniu? Doncs mira, nosaltres som supermoderns, som gent gran, però amb molt de dinamisme. Llavors, veiem country. Ah, molt bé. When I was a child down in South Carolina, soon decided T'hagués agradat estar aquí, Roser? No, a casa estava fent els passos, Ah, sí? Què penses? Clar, em vaig aprendre dos. És un grup en què van venir 27 o... Bueno, no va arribar a 30, però són 100, els que ballen allà a Lloret. I a més, la mitjana d'edat va dir que era 60-70. Entre 60. Que això també és el mèrit maco. Molt, posa-hi 65, però fan goig, fan goig. Doncs gràcies a Lloret de Mar i a aquest grup de country. També un altre dia, el dimarts, l'Olga Viza tenia al davant, molt a prop d'aquí, Sí. a un artista, a Un Frederic Amat. artista que va tenir la gràcia d'explicar-nos la seva versió de lo que significa una escultura molt maca que ha fet els jardinets. De Gràcia, sí senyor. Sí, però també ell ha prestat atenció al que diu la gent de l'escultura. Escoltem. L'escoltem a ell perquè està molt bé. La primera impressió que tinc de la presència pictòrica, del fet de pintar, va ser a casa que estaven pintant unes baranes, en mini, el color taronja del mini, i hi havia una tortuga, la tortuga. Doncs, clar, l'associació del pitzell i el taronja i la closca de tortuga, però un fet meravellós, veure el color taronja caminar. Quins anys tenies? He de tenir com 5 anys. Em va agradar, no? Això em va El taronja- encantar. El taronja per terra. Sí, la tortuga potser no estava tan contenta, però és molt maco. Et vas posar contenta quan aquí vas veure la gent de l'obra de teatre Josh Kaplan, no? La que podem veure a la Sala Beckett de Gràcia. Sí. Per què? Què et va agradar? Perquè vaig veure una cosa que aquí no passa mai, que veig que teniu preferències, que és que vau portar cerveses. Sí, sense alcohol. Sense alcohol, bueno, això és el de menys, perquè saps I que aquí... Figueres i... Un suc de fruites, alguna I la cosa. Sara Espígol, i els agrada, i el Toni Casares, el director. Sí, Però això és no, una obra- a l'obra sortia el tema de que les revolucions, les reunions s'han de fer amb unes cerveses. Bueno, avui farem un pastisset. Si vols quedar-te al final, tindràs pastisset. I tant, i tant. Més temes, perquè em sembla que et va agradar un de la companya Laura Mesa, dalt d'un camió. La Laura Mesa, que espero que em perdoni, però No ho és sé. que em va fer molta gràcia pujar del camió de bombers, Sí. però per totes les fantasies que crec que hi haurà més gent que jo que se'ls hi ha corregut. Quina? Se't va ocórrer, Home, tu? què fa ella allà al camió dels bombers? Que se va al rescate? Què és això? Ai. Aviam, anem a veure. Mira, des de que els bombers van començar a fer calendaris despullats... Aviam, què ens ensenyen? Podem veure, no? No, perquè ha pujat massa la temperatura. Ara sí, a mi ens l'has pujada. Bueno, doncs veurem, o ja expliquem que la Laura Mesa estava dalt del camió dels bombers, Sí. explicant els Ella és problemes molt que tenen perquè creativa. falten molts efectius. Sí, i tant. Ella busca la manera d'explicar cada una de les notícies des d'un lloc original i ho fa molt bé, perquè sí, l'espectador es queda mirant. Bueno, i I a l'espectador... vegades n'hi ha que tenen la imaginació desbordada. Mira, quan l'espectador un divendres veu a tu, evidentment no canvia, es queda... Però quan veu el Jordi Vila i a un circ i a Figueres, doncs és increïble. Sí. Home de Figueres, home de circ, no és la primera vegada, Genís, que organitzes un esdeveniment internacional d'aquestes característiques. Però sí, T'agradaria ser Jordi Vila, no? Està cada dia en un lloc diferent de Catalunya. però ell ho fa molt bé, Ell És inesgotable. l'heu de deixar que vagi pel món repartint aquesta simpatia, aquesta alegria, i a més explica moltes coses en molt poc temps. Tu t'hi has fixat que va superràpid i no te n'adones i ja saps que hi havia 24 espectacles diferents, no sé quants artistes, tot. A mi m'agrada perquè gesticula molt i acompanya. I porta uns jerseis molt macos, que per això jo m'havia fixat. T'havies fixat? Sí. Bé, doncs hem parlat de Jordi Vila, hem parlat de Laura Mesa, i ara el que fem és, em sembla que ens anem a esports, o no? El que tu vulguis, tu manes en aquest No, programa. em manen ells, perquè estàvem esperant alguna coseta, perquè jo volia sentir la Sònia Papell, em diuen que poder no, però ara sí, perquè farà bon temps. Gràcies, Roser Emills. A tu. Estem en directe, ens ho estem passant pipa, Sònia Papell.